nosaltres hem estat al costat de les persones, però ho hem d'estar encara molt més. Hem de treballar al màxim de les nostres forces i de les nostres capacitats per mirar d'erradicar la pobresa infantil, la pobresa energètica i la pèrdua de l'habitatge. Us necessitem a tots, a tots dels que som aquí. I si avui, quan sortim del teatre, sortim convençuts del seu equip i del seu projecte, i fem una taqueta d'oli i cada dia aquesta taqueta la fem més gran i arribem a tot el recolz de Moncada, us prometo que el dia 25 al matí el Joan Carra, quan s'aixequi, serà el pròxim alcalde de Moncada. Us demano la confiança. Us demano la confiança per poder liderar el nostre municipi els propers quatre anys. Em veig capacitat i ens veiem capacitats. Som valents, tenim propostes de ciutat, no mirem enrere. No hem mirat enrere en cap moment. La feina feta ben feta està. La que es pot millorar, petites coses, la volem, la volem millorar. I per tant, solament ens queda la vostra confiança, que sortim al carrer, parlem amb la gent i convencem a més gent que ens dongui la seva confiança. Aquest és el meu equip, aquest és tot el nostre programa i amb vosaltres, amb tots vosaltres anem més enllà. Fem molt més camí. Gràcies a tots.